Bon dia! Dia 7, creuant Catalunya des de l'extrem meridional fins al septentrional, des de la desembocadura del riu Sénia fins al Tuc de Sacaúba, a la Vall d'Aran. Avui, pel Pallars Jussà. Fantàstiques vistes, m'he llevat i estic caminant del pantà de Tremp i la vall de Tremp. I bé, ha sigut una nit que he dormit molt. He dormit molt bé, que és el que necessitava. Tant que he començat a caminar quasi a les 9. Ja ho sé que és una mica tard, però mira, ho necessitava. Prefereixo això que el que em va passar ahir, que és que caminava i m'estava dormint. Això no pot ser. Em noto més ple d'energia i estic confiat per avui. Som-hi! Primera parada, un poble random, que és Fígols de Tremp. Jo no sabia que hi havia un Fígols de Tremp. Hi ha a Fígols del Berguedà, que és on vaig anar a buscar bolets, hi ha Fígols i Alinyà, a l'Alt Urgell, i hi ha un Fígols de Tremp, que és un poble que bé, que no arriba quasi ni a poble. Té una església i poca cosa més. Però podré omplir aigua allà. 5 quilòmetres en baixada. A Fígols fent un descans, omplint aigua. I ara seguir. Hi ha un problema, que és que fa bastanta calor, fa més que ahir, i no ho fa vent. No hi ha núvol i no ho fa vent. La següent font d'aigua està a 23 quilòmetres i 1.600 de desnivell positiu. És molt. He comès un error, que és que hauria d'haver agafat un altre recipient, una altra ampolla d'aigua per omplir i portar més de 2 litres i mig, que és el que porto. No sé si serà prou per arribar allà a la següent font. Aquesta distància, aquest desnivell, això és bàsicament quasi tot el dia del que queda per caminar. Bé, ho haurem d'intentar, i si em trobo alguna casa pel camí, doncs picaré. Hola, que em podeu donar aigua. Crec que no n'hi ha cap, però mai se sap. A punt d'entrar al poble d'Eroles, micropoble, a 6 quilòmetres d'on estàvem, a Fígols. Bé, planificant la ruta al Mapi, no em sortia que en aquest poble hi hagués cap font, no estava marcat. Però tenim aigua no potable, bueno, no potable, no tractada, però com tinc el filtre de Salomon, doncs podré beure'n. Estava reservant aigua, però, bueno, home, això ajuda bastant, perquè ens resta 6 quilòmetres d'aquells 23 que teníem fins al següent punt. Per tant, ara estic més tranquil. Oh, aquests petits moments d'ombra, sobretot en trams de pujada, s'agraeixen moltíssim. Quan dic ombra vull dir núvol. L'aplicació del mapa s'emmarca per aquí. Potser algun dia va ser un camí, això. Es pot caminar, però no és un camí. O sigui, estic anant més o menys per on diu el track i ja està. Com podeu veure, no hi ha camí marcat. El bosc aquest, mireu, hem hagut d'anar des d'aquell prat, pel bosc aquest, sense camí, bastantes rascades. Ara vistes espectaculars de la zona aquesta, la mateixa d'abans, Tremp i tal. I ara el que toca és pujar fins a aquell coll, més o menys, on hi haurà un camí més decent, crec, tot per aquí, seguint aquesta carena. El que va marcar aquest camí, el Mapi, no sé què estava fotent, perquè ara s'ho suposa que he de grimpar per aquí. Quin palto. Quin infern aquest últim tram. Tot recrescut, sense camí, rascant per totes bandes, sense saber on anar. No sabeu l'alegria quan he vist aquesta pista. Sí! Oh, sí, un camí com Déu mana. Són les 3 de la tarda. Només porto 17 quilòmetres i 750 de desnivell positiu. Per tant, vaig malament. I encara no he editat el vídeo. Avui no sé on acabarem. Canvi de plans. Ara m'ha entrat una mica de pànic per això que m'ha passat ara fa una estona, que he vist el camí massa empardissat. I bueno, ara superbé, però
sé que d'aquí una estona, d'aquí uns quilòmetres, tinc un tram que no sé com estarà. He estat analitzant la situació, agafaré un desviament. He mirat altres opcions i hi ha un camí que sembla més segur que sigui un camí que va fins al lloc aquest on hi ha la font. El que passa és que són 5 quilòmetres més, crec, bastant més. Avui no crec que faci tots els quilòmetres que tenia pensat fer. Bueno, no sé, a menys que canvi d'opinió. Ara, d'aquí una estona, farem aquest canvi de plans. A tope. He decidit seguir pel camí que tenia marcat. És igual. Som-hi. Ja ens ho trobarem quan arribem. Això sí, us en recordeu que ahir us vaig dir que tenia un dolor a la part de darrere del taló esquerre? Doncs no només no ha baixat, sinó que ha augmentat. Ara mateix fa bastant de mal. M'he pres un Enantium aquest matí. Sembla que no ha tingut gaire efecte. Ara mateix està punxant bastant, No he editat el vídeo d'avui, tampoc avui serà impossible pujar-lo, jo crec, si vull fer bastants quilòmetres. Moltes complicacions, A mesura que va avançant la sèrie. Demà ja faré una setmana. Ai. Actualització a 5 de la tarda. Queden uns 9 quilòmetres fins al punt d'aigua, que és un poble que es diu Espluga de la Serra, crec. No sabia jo que hi havia una altra Espluga. Sabia que hi havia Esplugues de Llobregat, Espluga de Francolí i Espluga Calda, però no sabia que hi havia aquesta Espluga. Què més? Dolor al peu. Segueix. Fa bastant de mal, em fa que no pugui caminar gaire ràpid. He estat investigant i no és el tendó d'Aquil·les pel que es veu, perquè el tendó d'Aquil·les és per sobre el taló. Això és per sota. És per la part on t'agafa la sabatilla, o sigui, on t'agafa la sabatilla, així, fa pinça, no? Fa clic. Allà és on em fa mal. D'aquí una estona em prendré un segon Enantium i a veure què tal. Perquè, ostres, és bastant impedidor, Seguim. Actualització a 6 de la tarda. Queden 5,7 quilòmetres per arribar a Espluga de la Serra. Però m'estic tornant a plantejar canviar de ruta. Deixeu-me explicar-me. Abans he dit que sí, després he dit que no, però era un altre desviament que hi havia abans, ara hi ha una després, no sé què. Què passa? He trobat un plànol. És un plànol molt antic, però mireu. Estem aquí ara. La ruta original segueix per aquí, val? I aquí baixa aquesta línia que es veu aquí una mica groga, baixa fins a Espluga de la Serra. Aquest és el camí que jo tenia por que no existís, val? I pel que sembla, sí existeix, clar. Aquest mapa és de fa milions d'anys, vull dir, a saber. L'altra opció que m'estava plantejant de desviament era baixar per aquí i arribar a Espluga de la Serra per aquí. És menys desnivell, però és 1 quilòmetre més. Aquest camí d'aquí, ara m'he provat una mica, es veu que no està super mantingut i pot estar una mica recrescut, però bueno, de moment serveix. Bueno, li donaré 2 minuts i si és bo, agafaré aquest desviament, si no, tornaré enrere. Vale, es confirma que vaig pel camí. De moment, arbres que m'he deixat per passar, però per la resta, de moment, bé. Actualització 7 de la tarda. Bueno, ja he baixat de dalt, doncs estic ja a la pista aquesta tranquil·la. Alguns trams del camí estaven un pèl recascuts, però he pogut seguir. Bueno, 4,4 quilòmetres fins a Espluga de la Serra. S'està fent llarg el dia d'avui. 1,4 quilòmetres per arribar a Espluga de la Serra, però no tenia present que aquí hi havia aquesta font que raja aigua molt freda. Així que, bueno, com a mínim tema aigua, aconseguit per avui. Molt bé, doncs al final m'he dutxat i tot, tu. He fet el mètode patentat l'any passat a la Via Alpina de l'Ampolla, amb roba i tot, tu, és igual. I sabó de glicerina biodegradable. I sí, no, perquè la roba també està bruta de les sals que va desprenent la suor i tot. De fet, fa 5-10 minuts que he sortit i ja estic quasi sec. M'ha sentat de luxe, des de Lleida que no em dutxava, A pocs metres per arribar a Espluga de la Serra. Ostres, això és el cul del món, A pocs metres d'arribar a Espluga de la Serra.
Ostres, això és el cul del món, O sigui, he mirat com es fa per arribar aquí, ja no caminant, sinó en cotxe, i és que s'ha de tenir moltes ganes de venir aquí. Pertany al municipi de Tremp, però és que Tremp està mega lluny, a la Quinta Forca. Anem a veure què tal el poble, ja el veig des d'aquí. Quin poble més raro, moltíssim. Mira que he passat per pobles en aquesta travessa i la majoria d'ells estaven deserts o tenien pinta de deserts. En canvi aquest he flipat perquè he trobat 4 persones. Tu diràs, això no és res. Bueno, clar, és que el poble era molt petit. Però de cop i volta he entrat i una persona se m'ha quedat mirant així molt fixament, l'he saludat. Això sí, ningú m'ha preguntat hola, què tal, com estàs, d'on vens, què fas per aquí? Només hola. Però bé, una dona l'he preguntat una mica més, l'he preguntat si hi havia algun bar al poble, pregunta així. És que al poble aquest m'ha dit sí, però clar, diu, és d'unes persones que clar, l'obren, el tanquen quan volen, ara mateix estan al camp, no està obert, o sigui, bueno, com un local que tenen allà social per la gent, no? Bueno, llavors, podria haver-me quedat, perquè em venia bastant de gust, però he decidit continuar. I quan he continuat més cap a dalt he vist que hi havia doncs, l'església, els carrers macos, i tenien una escola i una pista de futbol inclús. He flipat, aquí al cul del món. Bé, la tentació era quedar-se i dormir per qualsevol lloc, però tenint en compte que eren encara entre cometes, 8:45, les 8:30, he decidit seguir, a veure fins on arribo. Ara mateix em trobo caminant a la ruta, a un bosc preciós d'avets, crec que és això. Molt maco. Encara queda una horeta de sol. Absolut infern de camí, l'última mitja hora 3/4. Mireu, parem a la pista més o menys on tranquil·lament hem parlat i després he hagut de fer així, pujar per aquí, però és que el camí aquest estava recascut, no el següent, perquè una cosa és estar recascut d'herbes i l'altra cosa és d'arbres. Bueno, he fet unes rascades, m'he caigut, m'he relliscat i ara posem fins aquí i dic, bueno, ja està, no? Doncs no. Després toca baixar més o menys per allà, fer així, al total, al final hem d'arribar allà. Però són les 20:41, em donaria temps, però si se'm fa fosc en un indret així una mica paliagut, doncs és complicat. Per tant, em quedaré aquí. Un lloc una mica curiós on plantar la tenda. De fet, no la plantaré. Què us sembla si acampo allà? Doncs què? No està malament el lloc, Jo no sóc molt fan de fer bivacs, n'he fet pocs. Crec que està una mica sobrevalorat. Jo quan vaig acampar ho faig en el sentit de fer una travessa. Llavors, on em quedo, doncs acampo i ja està. No vaig a un pic a fer bivac, cosa que ho respecto i ho entenc perquè està bé, però no és el meu. Però clar, aquí té tot el sentit del món perquè no puc plantar la tenda en aquest terra i avui fa 0 vent i no hi haurà pluja. És quasi impossible que hi hagi pluja aquesta nit. Bé, dia de molts alts i baixos, molts vols. Hem començat bastant animat, no sé si us en recordeu. Després m'he desanimat quan hi ha hagut aquella part que no hi havia camí, que m'he enfadat, m'he posat de mal humor, i m'he preocupat perquè he pensat, ostres, i si els camins després de la futura ruta són així, no? Llavors he pres aquell desviament i no estava malament, però he tornat a estar malament perquè m'ha fet mal aquí, al peu aquest que us he dit, no? Després, quan he arribat al poble, m'he fet la dutxa aquesta, tal, m'he tornat a animar i ara m'he tornat a cabrejar per un altre cop això. Que demà, doncs, és el primer que farem com a mínim del dia i ja ens ho traurem de sobre. No sé. Bueno, han sortit més de 37 quilòmetres i més de 1.700 metres de semipositiu. Déu-n'hi-do, però m'he quedat a uns 6 quilòmetres, més o menys, o 5, del lloc on tenia pensat acampar amb previsió, no? La previsió que tenia. Llavors vaig una mica en retras. Bé, lo dolent és que no he pogut pujar vídeo, això també m'ha tocat una mica la moral, per tant, no hi ha preguntes. Però m'inventaré 2 preguntes que ningú m'ha fet encara i penso que poden ser interessants. Com estic fent el tema de les bateries? Clar, no porto placa solar. En aquesta travessa tindria molt sentit perquè vaig de sud a nord, per tant el sol sempre el tinc al darrere i la placa solar carregaria bé.
però no la duc. Per què? Perquè estic provant un nou sistema. Tinc aquest powerbank i aquest carregador. Pesen molt, tant el powerbank com el carregador. Per què? Per què portes coses pesades, Enric, si tu ets el de l'ultrallegeresa, no? Doncs bé, per començar, perquè és de 20.000, però igualment, a part de ser de 20.000, pesa bastant, per ser de 20.000. Llavors, què passa? M'he comprat aquest perquè té una cosa especial, que és que carrega la bateria, es carrega ahir mateix a 90 watts. Per això necessita un carregador especial, que és aquest, o qualsevol d'aquests, que carregui a 100 watts, d'acord? Llavors, això per què? Doncs perquè carrega de 0 a 80-90 en 50 minuts. És superràpid carregant. Típic que pares a un bar, ho fiques mitja horeta i ja tens un 60%. Això, per mi, que vaig fent vídeos de YouTube i vaig parant a pobles, depèn de quin tipus de travessa, és genial, poder anar parant i carregant. Llavors, bueno, ho estic provant, sembla que va bé. Ara fa un dia i mig que no carrego res, tinc el mòbil a un 50% més o menys i això a un 40%. Per tant, arribo de sobres al Pont de Suert. Vale, què és més? Una altra pregunta. Rellotge. Jo abans tenia un rellotge Android, però un company de feina tenia un Garmin tirat por ahí que no el feia servir i me l'ha regalat. Moltes gràcies, Jordi. És un model, el Garmin Fenix 6X, que és un model de fa 2 generacions, ara ja van pel 8, i l'inconvenient és que no té pantalla tàctil, però bueno, la veritat és que està bé la pantalla tàctil perquè quan tens el mapa anar movent-te, però realment no cal. Té una bateria brutal i la pantalla es veu superbé quan hi ha sol. Per tant, una bona adquisició perquè a l'altra la bateria durava bastant poc. I per últim, això, per si algú s'ha preguntat i no sap què és, això és un micròfon. Perquè jo noto que hi ha molts youtubers que quan fan vídeos a l'exterior, a la muntanya o a la ciutat, és igual, no tenen micròfon amb protecció de vent, perquè això és una pantalla de protecció de vent, aquesta espècie de coseta que hi ha aquí, i se sent el soroll del vent i dels cotxes perquè se sent lluny, se sent fatal. Llavors m'he comprat aquests micròfons i, bueno, ningú ha dit res, però jo vaig sentint els vídeos i se sent genial. Especialment si ho compares amb els meus vídeos anteriors quan no tenia el micròfon. Bé, ja està. Aquesta era el que volia fer, una mica de preguntes tecnològiques. Jo ara em canvio de roba, miro una mica el paisatge i em vaig a dormir. Fins demà.